Després de quedar en cinquena posició durant la primera part de la temporada, el sènior d'handbol masculí es juga la permanència de la categoria en aquesta nova fase. En la primera jornada, l'equip local ha perdut contra el club amb parets, amb un resultat de 22 a 25. Ho plantegem com plantegem tots els que són partits de lliga. Al final, eh, és una lliga supercompetitiva, eh, no pots regalar cap moment, però bueno, han sortit bé les coses i, i ja està. Entre els dos punts, que era el que comptava, per corregir errors. Sí. Començàvem molt còmodes, sempre, eh, sempre sortia amb intensitat, això és bàsic, en defensa sempre assegurar, en atac que surtin les coses i, i ens hem sortit molt còmodes, molt còmodes, la veritat. Després d'una dolenta primera part on l'equip rival ha aconseguit una gran diferència de gols, l'equip Cardedauenc ha intentat capgirar el resultat, però el club amb el Parets ha mantingut la distància fins al final. La, no hem entrenat de la millor manera aquesta setmana, hem tingut moltes baixes per enfermetat, per, per estudis, per treball, Eh, comptant també que la setmana anterior no vam jugar, portem una setmana bastant dolenta d'entrenos de, de, i bueno, s'ha vist, vist el partit. Eh? Ja portem unes setmanes amb els parons també anterior que no acabem de, de rutllar com a equip i els entrenos no són els, els millors que podríem, que podríem tindre. A la primera part no hem, no hem sabut trobar espais en la seva defensa que era pressionant a, en els moments de, de fase que començàvem a apretar de cara a porteria, ens sortien a pressionar i... A això ens feia perdre pilotes i dubtar a l'hora de fer de la passada. I a la segona el que hem intentat és intra, intentar jugar entre línies amb altres jugadors per evitar que sortissin tant i això és el que ens ha fet una miqueta recuperar. Eh, en defensa bueno, està bé perquè la defensa ha estat bé, no són molts gols, 24, no sé si 24 o 25, però clar, amb la renta que portàvem en contra era, ens, ens ha resultat impossible. Eh, hem intentat per lo menys pues, bueno, canviar una mica la sensació dolenta de la primera part, jo crec que ho hem aconseguit, però d'efectes reals de guanyar el partit, no hem tingut possibilitats a la segona part en cap moment. El pròxim partit del senyor d'handbol masculí serà dissabte a 3 de 9 contra l'handbol Gavà a domicili.